i parlem d'una altra cosa que no té res a veure amb el procés ni amb el moment polític, tot i que, d'alguna manera o altra, va passar en el temps aquest atemptat lamentable i penós i terrible del 17 d'agost a Barcelona i a Cambrils en l'any 2017. Ens atén Jaume Alonso Cuevillas. Bona nit, Jaume. Hola, bona nit. Gràcies per atendre'ns. En Jaume Alonso Cuevillas és advocat de Javier Martínez, que va perdre el seu fill i un altre parent també en aquest terrible atemptat. Avui hem sabut que l'Audiència Espanyola ha acordat l'obertura del judici oral contra els tres presumptes membres de la cel·la terrorista que va cometre aquests atemptats, Mohamed Juli Chemlal, Driss Ukabir i Said Ben Iaza, que seran jutjats per delictes d'integració en organització terrorista, fabricació, tinença i dipòsit d'explosius, però no se'ls jutjarà per assassinat, no? Sí, és un escàndal, però en certa manera ja ens ho esperàvem. Si recordeu, vaig estar aquí al programa amb en Javier Martínez fa unes poques setmanes. Tot just acabàvem de presentar l'escrit de més de 80 planes on una vegada examinada tota la causa, en col·laboració d'un equip on també està l'Agustí Carles, que va venir l'altre dia, en Pablo López i altres companys, doncs arribàvem a la conclusió de que, com ja intuíem, la causa estava molt mal instruïda i que hi havia molts fils sueltos. Denunciàvem amb aquest escrit que no hi havia constància clara de que l'imam de Ripoll estigués veritablement mort, de que no s'havien investigat una sèrie de números telefònics, de que no s'havia investigat com és que aquella nit els nois de Ripoll a quarts de tres de la nit estaven a l'aeroport i després tornen a estar a Ripoll, com una neboda de la neboda d'un dels autors dels atemptats de Brussel·les havia comprat dos bitllets d'avió aquella nit, un Barcelona-Milà i un altre Barcelona-Brussel·les, com és que el telèfon de Sati rebia trucades de 3 minuts, 2 o 3 dies després, com és que la furgoneta un parell de dies després va aparèixer a la Ràpita, quan hi ha persones que el van veure sortir de la casa del Canar just després de l'explosió o just quan es produïa la primera explosió i abans que es produís la segona. És a dir, posàvem de manifest que hi havia molts i molts i molts fils sueltos que no s'havien investigat prou. Perdona, Jaume, dic que a tots aquests interrogants que vau presentar en aquest escrit davant l'Audiència, els jutges ara diuen que el que es pretenia era, textualment, una veritable cascada de noves diligències sobre la base absolutament òrfana de suport d'una teoria conspirativa que negava la defunció d'Abdelbaki Esati, l'imam de Ripoll, i que volia involucrar el Centre Nacional d'Intel·ligència. Sí, volem involucrar el Centre Nacional d'Intel·ligència, això és cert, perquè hi ha una constància absoluta dels contactes entre el CNI i l'imam de Ripoll. Però, clar, els arguments que ens donen diuen que això que demanen vostès és extemporani perquè vostès tenen coneixement de la causa des del 18, cosa que no és certa. El 23 de desembre del 19 es diu que es pugi la causa al núvol, al cloud. I el 7 de gener del 20 es tanca el sumari, es dicta l'auto de conclusió del sumari i fins al 8 de gener no tenim accés per primera vegada al contingut íntegre de tot el sumari. Inclús el mes de maig es dicta una nova providència on encara s'incorporen nous documents al cloud perquè puguem tenir accés i ara mateix, abans d'ahir, ens proveïen un escrit que acabem de presentar dient, escolti'm, no tenim, no se'ns ha donat trasllat, no està digitalitzat tota aquesta sèrie de documents. Entre ells, els que fan referència a l'anul·lació de l'expulsió de Sati després de ser condemnats per un delicte de drogues. Sati va estar a la presó de Castelló condemnat per un delicte de drogues. És una pràctica habitual, com la llei preveu, que després de complir una condemna per droga sigui expulsat un estranger i quan es recorre amb aquestes circumstàncies és absolutament insòlid que es revoqui l'ordre d'expulsió i en aquest cas es va produir. Doncs aquest document, per exemple, vam fer un escrit fa una setmana i just abans d'ahir ens deien vinguin vostès amb un pendrive
recollir aquesta informació. Per tant, la primera cosa que ens diuen és que és extemporani, no, és que no hem tingut coneixement. Yeah. I tot el que diem ho podran tillar de teories conspiratives, però el cert és que posem, després d'un rigorós i minuciós anàlisi dels milers i milers i milers de folis que composen la causa, posem de manifest que hi ha tota una sèrie de línies telefòniques que no s'han investigat, que no s'ha acreditat. Hi ha dos perfils genètics de persones difuntes a la Casa del Canar. Un està clarament identificat, l'altre s'acaba decidint que és Sati, però no hi ha cap constància, quan els testimonis deien que hi havia més persones a la casa, etcètera, etcètera. Per tant, s'ha produït el que ja imaginàvem, que és que la causa s'ha tancat en fals, però això ens obre noves possibilitats. Naturalment, en primer lloc, seguirem dins de la pròpia causa, insistint-hi quan comenci el judici oral, etc. Però segona cosa, ens obre aquí dues grans possibilitats. La primera, nosaltres volíem la imputació del llavors secretari d'Estat de Seguretat, el senyor Nieto, perquè des del any 14, Espanya, l'estat espanyol, tenia l'obligació, en mèrits d'un reglament europeu, de regular la venda de precursors d'explosius. Espanya no ho va fer. De fet, tant a l'any 16 com a l'any 17, la Unió Europea requereix a premiar Espanya i a una altra sèrie de països també perquè no s'ha dut a terme aquesta regulació. Per tant, aquí hi ha una negligència absoluta de l'Estat que tindria que haver legislat, regulat, controlat aquesta venda de precursors d'explosius i no ho fa. Ens diuen que és objecte d'aquesta causa. Sobre això, sí. Perdona, Jaume, dic sobre això també el tribunal també torna a respondre que es tracta d'una altra teoria conspirativa sense recolzament fàctic. No, sobre això no. Sobre això ens diu que no entra dintre d'aquesta causa, per tant, ens està obrint la porta i ho estem estudiant. Hem rebut avui la interlocutòria per posar-li una querella directament al senyor Nieto per la responsabilitat de l'Estat en quant no legislar. Les teories conspiratòries ens ho diuen d'unes altres coses. Ens les diuen de que això que diem nosaltres, que Sati no és mort, que això és una teoria conspiratòria, i de totes les dades que de l'anàlisi detallat del sumari anem dient que si la furgoneta, que si la línia telefònica, que si els vols d'avió, etcètera, etcètera. Això ens diu que és una teoria conspiratòria, ho tanquen en fals, però això el que ens dona és peu, com ja vaig avançant aquí fa unes poques setmanes que vaig estar amb en Javier Martínez, ens dona peu a poder anar a jurisdiccions estrangeres. Yeah. Precisament el Javier Martínez ha activat una pàgina web, permetem, Xavier, que ho recordi, es diu 17A, volem saber la veritat, on està recollint fons, perquè precisament aquesta tarda m'ha trucat una advocada de París que estan esperant que els donem el vistiplau per poder començar a investigar-ho des d'altres jurisdiccions, atesa que hi ha víctimes d'altres nacionalitats. És tan matussera la instrucció feta a l'Audiència Nacional i que ha estat d'una forma tan barroera també ratificada per part de la sala de l'Audiència Nacional, que això ens dona peu a poder anar a altres jurisdiccions, perquè l'escrit que vam fer és molt rigorós denunciant. Jo no dic, ho vaig dir l'altre dia aquí i ho repeteixo, jo no estic afirmant que Sati sigui viu. Jo dic que no es pot afirmar que sigui mort. Jo personalment tinc el convenciment que és viu, però això no ho puc afirmar, no seria rigorós afirmar-ho. Però tampoc és rigorós afirmar que sigui mort perquè del que consta el sumari no hi ha indicis suficients. I, per tant, amb la resposta que ens ha donat l'Audiència Nacional, primer el jutjat d'instrucció, el central d'instrucció, ara la sala, el revisar això, ha abandonat tota una sèrie d'arguments jurídics i processals, raonaments que són absolutament inacceptables. Però amb la resposta que ens han donat ens permeten, ens faciliten que puguem acudir a altres jurisdiccions que d'aquest i d'altres casos ja saben que la justícia espanyola amb molta freqüència és més espanyola que justícia. Ja. Abans m'ha semblat entendre que deies que era un escàndol, deies amb aquesta paraula, no? Sí, un escàndol? Sí. Ja estem parlant d'un atemptat terrorista amb un munt de morts i de ferits. I resulta que al final les tres úniques persones que estan imputades per aquesta causa estan imputades per tenència d'explosius, pertinença a banda armada,
i pel delicte d'estralls, per la voradura de la casa del Canard. Cap d'elles té cap responsabilitat amb cap assassinat, ni tentatives d'assassinat, ni amb les lesions de les múltiples persones que van sortir lesionades. És una cosa insòlita. Si repassem la història del terrorisme i tenim, malauradament, doncs, molts precedents amb el cas d'ETA, quan hi havia un atemptat terrorista, la justícia procedia no només contra els autors del comando que havien perpetrat l'atemptat, sinó contra qualsevol altre que havia participat de qualsevol forma, prestant un cotxe, per exemple. Ja. Per acabar, Jaume, sobre el judici oral, explica'ns quins terminis hi ha o abans d'acabar, deixa'm veure que estic veient que abans m'ha despistat que esteu posant a l'escala i s'enfadaran els meus veïns de l'Estartit, que és on soc, eh? Però això, si no ho dic, demà em renyaran. Ets a l'Estartit, doncs, perdó. Soc a l'Estartit, sí. Això significa que demà, significa que a partir d'ara ens donen un termini a totes les acusacions, al Ministeri Fiscal i a les acusacions, per fer l'escrit d'acusació. Però clar, que és un escrit d'acusació que ens hem de centrar contra aquestes tres persones i per aquests tres delictes menors en comparació amb la gravetat del tema de l'atemptat que s'està jutjant. Això és una causa que hem de seguir, però això, òbviament, té poc recorregut. A partir d'aquí, doncs, vista la resposta que ja esperàvem, però que necessitàvem tenir, és quan se'ns obre la porta per anar a jurisdiccions estrangeres i per plantejar-nos si, atès que ens han dit que el fet de que no s'hagués regulat la venda d'explosius no forma part d'aquesta causa, doncs si ens dona peu per obrir, ho estem estudiant, i jo crec que ho acabarem fent, la possibilitat d'interposar una querella criminal per aquests fets que diuen que no formen part del sumari que s'ha instruït. Doncs moltes gràcies, Jaume Alonso Cuevillas, advocat de Javier Martínez. Veig que heu corregit l'Estartit, gràcies. Sí, hem corregit l'Estartit. Defensor en aquesta causa de Javier Martínez, que hi va perdre el seu fill de 3 anys. Moltes gràcies, Jaume, anirem seguint l'evolució d'aquest cas i quan hi hagi data també de judici. Gràcies, bona nit. A vosaltres, bona nit.